fa una sortida per evitar aquesta pèrdua és crear els espais necessaris per jugar en el profund amb l'Eto'o. Quan jo jugo amb Eto'o, en aquest moment ell està d'esquena, té, mireu, l'opció de Deco, té l'opció d'Iniesta, té l'opció de l'altre jugador. En aquesta situació que va i l'equip ja ve, si hi ha pèrdua de pilota, tenim un jugador per defensar, dos jugadors per jugar, tres per jugar, quatre, cinc, sis, set. Tenim set jugadors darrere a la pilota, per tant no és un risc. A mi, si us poso un exemple, a mi el Cruyff quan deia, diu, tu quan tinguis la pilota el primer que mires és el més lluny, el profund, a Romario, el lado que s'hi juga, el profund. Que no hi ha espai, juga aquí, juga al costat. Però el primer que puguis mirar, si tu pots jugar llarg, juga llarg. El Deco deixa el Marc. Que el Marc no jugui amb el Deco, jugui amb l'Eto'o i l'Eto'o la deixa amb el Deco. Aquest concepte, tant per atacar com per defensar, és el millor que hi ha. Us ho dic jo, la paret és defensable, però el de ser home indefensable. Mireu com rebia la pilota l'altre. Mireu, venia la bola així, feia jo, mireu. Què feia Baggio? El mateix. Val d'allò, estava marcat aquí amb el punta, vol anar a la pet, feia jo, aquí. Venia aquí i anava. Mai rebia d'esquena això que fan molts aquí amb la venda de l'altre. Mai. Un altre jugador va venir, hagi, tot el contrari. Vol anar a l'esquerra? Ah, va a l'esquerra. Sempre rebia, de cul. La de l'esquerra, ell venia aquí, de cul. Quina visió tens aquesta? Mireu quina visió tinc. Mireu, pega't les ulleres tan mares que té. Pega això, el perfil.